Hi ha una nova manera de parlar de tot allò que té a veure amb el sexe. Veus diferents des de perspectives feministes que han anat fent-se escoltar en xarxes socials, en mitjans de comunicació, en l'esfera pública. Una d'elles és la de Sílvia Catalán, psicòloga de formació que s'ha especialitzat en sexologia i en teràpies de parella. A més de la seva consulta i de les formacions que fa en diversos àmbits, la coneixem també pel podcast Histèria Col·lectiva que ha fet amb Helena Crespi, entre d'altres iniciatives. Sílvia Catalán, benvinguda aquí al plató de la Bona Lletra. Gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies per convidar-me. És molt bonic aquest entorn. Molt guai. Esperem que t'hi sentis bé. Segur. Estaries d'acord amb això que dèiem a la presentació, si em permets que et tracti de tu, que estem escoltant unes veus que quan ens parleu de sexe, de relacions de parella, ho esteu fent des d'altres mirades, amb altres llenguatges, que hi veiem un discurs nou? Totalment. De fet, fixa't, jo fa molts anys que manego per les xarxes. De fet, fa 12 anys ja gairebé que vaig començar a estudiar sexualitats i de més, i com que jo sempre m'he mogut molt per internet i de més, sempre he sigut molt així, en aquell llavors jo ja començava a tenir un blog i escrivia coses i de més, i en aquell moment eren dos o tres persones les que parlàvem de sexualitat. I avui en dia, per sort, i crec que és una gran sort, malgrat siguin competència, són moltíssimes les veus que parlem d'una sexualitat diferent. Diferent a com ens l'han explicat o a com no ens l'han explicat, perquè en realitat no ens l'han explicat massa. Com no, més aviat el com no. Connecteu amb les noves generacions també, sobretot de dones, que se senten més empoderades, més protagonistes de les seves pròpies vides en aquest sentit. Poden dir, la Sílvia m'està parlant el meu llenguatge. És molt xulo perquè, malgrat jo ja no tinc 20 anys, no sóc super jove, tampoc sóc super gran, ja estic així com entre mig, i crec que tinc la capacitat, no, de connectar amb gent de diferents edats i de diferents entorns. I és molt bonic perquè, si parlem de xarxes socials, per exemple, hi ha molta gent que m'explica coses, no? Moltes dones que venen i em diuen, ostres, doncs això que has dit m'ha ajudat molt a entendre aquest procés pel qual vaig passar, o a entendre la relació que estic tenint ara, o a entendre per què em passa el que em passa. I cada cop que et diuen això és com, buah, que bé. Perquè al final les xarxes socials són una feinada, vull dir que dedicar-se allà i estar fent publicacions i de més és molta feina. I quan surten aquestes coses, realment la sensació és, vale, ok, la feina arriba i mira, només que arribi una persona i una persona em pugui dir això, doncs ja està ben invertit el temps. O sigui, realment és molt xulo. I crec que això, no?, la xarxa ens ha donat una mica aquesta democratització de la comunicació, perquè abans jo crec que era una miqueta més difícil, no? Les veus que hi havia eren com més seleccionades, no? I més comptades. Parlant del jovent, ara que ho dèiem, a vegades potser tenim una idea molt estereotipada i ens sembla que tot el jovent és igual i hi ha de tot. No sé si detectes una preocupació també perquè estem veient que en uns determinats sectors de joves estan tornant unes actituds de domini en les relacions de parella que creiem que per la pròpia evolució, que sempre havia d'evolucionar la cosa endavant, a millor, o sigui, estava oblidat, i ens sorprèn quan surten enquestes, quan es veuen determinades coses que no, hi ha coses que tornen. Això donaria per 4 o 5 programes sencers, segur, jo crec. Segur. Però sí, o sigui, realment, primer de tot, és important entendre que tota la joventut no és el mateix, no és i no és un bloc no, com homogeni, sinó que hi ha molta heterogeneïtat, per sort, i jo que, per exemple, vaig a moltíssims instituts, a moltíssimes escoles, i estic molt en contacte amb la joventut, hi ha moltíssima gent que està molt posada en el tema, doncs, això dels feminismes, de la diversitat, no?, de l'antifeixisme, i és molt bonic sentir-los i escoltar-los, no?, com amb aquest respecte a la diversitat. Però, per contra, és veritat que els que no hi estan d'acord, des de fa un parell d'anys, jo et diria un parell, tres d'anys, estem notant, les persones que fem tallers a l'aula i contrastat amb els profes que estan a l'aula, estem notant que hi ha com una defensa molt agressiva
d'aquesta contra, no? I a més una defensa moltes vegades basada, no, en el que hem vist per internet, en és que jo ho he vist a TikTok, és que m'ho ha dit el youtuber de turno, i és d'acord, ok, em sembla molt bé que t'informis, no? I de més, però clar, tenen com aquesta sensació, i sobretot aquesta agressivitat ve moltes vegades per part dels nois, vale? Dels nois masculins, vull dir, no és un noi genèric. Dels nois masculins, perquè se senten amenaçats, no? Tu deies, sembla que anàvem cap a millor, però clar, potser ells no senten que anàvem cap a millor. No se senten amenaçats. Sí, perquè clar, al final el feminisme el que fa... jo sempre entro a les aules i dic, vale, jo soc psicòloga, soc sexòloga, estic especialitzada en relacions i tal, i a més soc feminista. Dic així que això ja ho podeu tenir clar. I llavors, que el marc quedi clar, no? Clar, perquè ells ja saben què s'esperen, no? I això moltes vegades sembla que me'ls pot posar en contra, perquè llavors ja llegeixen tot des d'aquesta mirada antifeminista. Perquè no és ni masclista, o sigui que també, però és antifeminista. Tot el que diguin les feministes no val. Bona distinció aquesta. Sí. A vegades no és masclista, sinó antifeminista. Totalment. Són coses diferents, eh? Totalment. El matís aquest és important. O sigui que al final l'arrel és la mateixa, però és que hi ha un moviment antifeminista en el sentit això, no? De tot el que digui la feminista aquesta, no m'ho crec. No? I fins i tot jo m'he trobat nanos de 15, 16, 17 anys, més petits no tant, algun de 14 poder, però que em qüestionen. I tu com saps que això és veritat? Jo, ostres, perquè jo t'estic dient que jo m'he especialitzat en això, ho he estudiat, ho he llegit, i com pots estar segura que el que has llegit no estàs biaixat? És com, uau, perquè he llegit moltes coses, vull dir, jo no només em quedo amb un vídeo de TikTok o busco a Google i el primer que em surt ho llegeixo, no? Però és veritat que tenen com aquesta... sembla una mirada crítica, però al final no és una mirada crítica, és una mirada en contra, no? I llavors és, bueno, hem de també aprendre com a distingir una mica. I quan es posen molt, molt farrucos, no?, que dic jo, realment, bueno, poden anar cap a aquesta part desagradable. I això s'està transformant moltes vegades a les aules, no?, i ho parlo molt amb els profes, s'està transformant moltes vegades a les aules en què, per exemple, les noies no parlen a les aules. Perquè els nois estan tan empoderats en aquest jo tinc raó, no? I a més quan els hi fas veure és com, bueno, si elles volen parlar que parlin, ningú els està dient que no parlin. Però elles, per evitar el conflicte, callen. Exacte, exacte, perquè al final tot el que sigui feminisme, no?, moltes vegades és com vaig en contra d'això. Sí. Però hi torno, és un sector de la població i no és, no, o almenys jo no m'he trobat que sigui general. Amb els homes més grans... Ens convé això d'anar, per exemple, a un taller de noves masculinitats, que ja, ara ja parlem dels de més edat, els que hem de reciclar moltes coses de la nostra manera de veure el món per tal com hem estat adequats en la nostra generació. Mira, només que es plantegi, no?, una persona anar a un taller de noves masculinitats ja és bo. Ja és bo. Perquè significa que està plantejant-se que hi ha alguna cosa que, no, potser, que ha d'aprendre. Una cosa que potser no la faig bé, alguna actitud que potser... Exacte. I és una qüestió això, no?, de mirar-se. O sigui, no és una qüestió de tots els homes són dolents, tots els homes fan coses malament, tots els homes ho fan tot fatal i les dones som éssers de llum que ho fem tot bé, evidentment, sinó que és una qüestió de dir, vale, revisem-nos, revisem què és el que fem malament, revisem quines són no, com els nostres privilegis, no? Des del feminisme parlem molt de privilegis i per això et deia, no?, que l'amenaça que senten molts homes joves i no tan joves, amb el feminisme, és que el feminisme el que els està dient és, vale, tu tens un privilegi perquè ets un home, perquè has sigut educat com a home i això t'ha conferit una sèrie de privilegis que jo com a dona no he tingut. Que evidentment és un genèric i que pot ser que tu em diguis, mira, és que jo vaig néixer en una família superpobre que havíem de demanar i jo no, perquè vaig néixer en una família més rica que ho tenia tot. I llavors aquest privilegi com que s'equilibra. Però si parlem de privilegis genèrics, no, parlaríem d'això. Llavors, en el moment en què tu comences a dir, vale, ok, vaig a intentar ser una mica conscient d'aquests privilegis, no, o de totes aquestes actituds que a través de la meva educació estic fent i estic repetint, i que potser doncs, estaria bé mirar-me-les com a mínim, i després pot ser crític, vull dir que està molt bé. Però sí, clar, al final... aquesta nova masculinitat, no m'agrada massa el terme, però bueno, aquesta nova masculinitat, no? Aquests homes que es plantegen i que es miren i que pensen, tampoc són éssers de llum,
però escolta'm, que bé, no?, poder-li donar una mica al coco. I al final, jo recordo un senyor que venia a consulta, era una parella gran, i el senyor deia que estava molt enfadat amb el feminisme. I, o sigui, venien els dos a consulta, i li deia, com és que estàs molt enfadat amb el feminisme? Molt gran, et parlo de 75 anys llargs, eh? Ja jubilats tots dos, tal. I em deia, bueno, deia, perquè aquesta, li deia a la dona, perquè aquesta es va llegir un llibre de feminisme i de sobte me l'han canviat. Me l'han canviat. Clar, la cosa era, me l'han canviat, i jo deia, bueno, clar, aquesta senyora, no, ha vist una miqueta totes aquestes coses que li criden i tu encara no te n'has adonat que sí, has d'anar... És a dir, clar, la mirada correcta seria ella ha canviat i jo hauria de mirar de seguir el clar, camí, no? Però no, el senyor estava, me l'han canviat, feia molt riure. Realment, molt bé, perquè al final l'home... Sí. A través, no, de va fer el procés, no? Però sí, feia molt riure això. Ara, que parlàvem d'homes, doncs, esclar, a vegades també ens podem trobar amb discursos que aparentment poden ser els de complicitat, aquests discursos dels aliats que es diu, i llavors de tant en tant pot aparèixer un cas com un Íñigo Errejón, per exemple, que ell mateix ha reconegut que la seva actitud, ja deixant a part del que passi ara, però que la seva actitud segurament no era la més correcta en una relació, des de la domini, des del control, des de la toxicitat, etc. Clar, això també pot passar, no?, que hi hagi gent que tingui aparentment un discurs molt còmplice, però que en realitat les pràctiques, el disc dur, li continuï funcionant amb els paràmetres de sempre, no? Totalment. Bueno, és que, clar, és molt perillós. Parlaves abans, no?, dels cursos de masculinitat tòxica, no?, o de noves masculinitats. Vale. Però, clar, és molt perillós pensar que si jo tinc 50 anys i tota la vida he viscut, no?, en un entorn que m'ha propiciat, doncs, aquest masclisme i demés, de sobte, amb un curs d'un cap de setmana, no ja canviaré. Estigui curat. No? Llavors és, vale, ok, està molt bé que tu te n'adonis, però has de revisar les teves actituds i sobretot, no?, començar a fer-les diferent. Perquè al final no és una qüestió de disculpar, i evidentment hi ha coses que no són disculpables, les agressions mai no són disculpables, però es tracta de dir, ostres, doncs allò no ho vaig fer bé en el seu moment, torno, no parlem d'agressions, no ho vaig fer bé en el seu moment, vaig a canviar-ho a partir d'ara, perquè me n'adono que estava actuant doncs, en base a això, no?, al meu privilegi i tal, no sé què. Una cosa tan tonta com el que deia ara, no? Ostres, doncs en una classe o en una conferència, això passa molt, i últimament he anat a diverses conferències i ha passat, quan s'obre el torn de paraula, per exemple, només parlen els senyors. I ja entenc, vull dir, evidentment tu com a home pots tenir coses a dir, però també has de ser conscient de que si tu estàs ocupant aquest espai, no l'està ocupant una dona. Clar. Que evidentment, si no hi ha cap dona que vulgui parlar, doncs ja està. Però una miqueta com aquest acte de consciència. Deixo una mica d'espai. Sí. I òbviament que els homes teniu coses interessants a dir, evidentíssimament, però igual que les dones, i per tant no, hauríem d'arribar a aquest equilibri. Però per una consulta com la teva, passen més homes o més dones? Perquè jo crec que estem normalitzant el fet de que a vegades necessitem una teràpia en psicologia, cada vegada més, crec que potser des de la pandèmia encara ho hem normalitzat més. Però, quan s'aborden qüestions de parella, qüestions de sexe, això, m'imagino que encara els homes som molt reticents a que hi hagi un professional que ens doni una mirada, a explicar, a obrir-nos en aquest sentit. No sé si això és una apreciació meva o com ho detectes. No, sí, vas ben encaminat, De fet, mira, amb el tema sexual, els homes sí que venen bastant a consulta, però venen sobretot per temes que dic jo mecànics. És a dir, ve un home i et diu, tinc problemes d'erecció, o vaig molt ràpid en les ejaculacions. Són les dues grans consultes que fan els homes i que porten molts homes a les nostres consultes. Què passa? Que quan tu treballes amb aquests homes, en el moment en el que comences a rascar una miqueta i vols anar a la part emocional, perquè tant els problemes d'erecció com les ejaculacions precoces, no?, o la rapidesa en l'ejaculació, tenen molt a veure amb la part emocional, llavors aquí no. És com, no, jo vinc aquí a que em diguis què he de fer, quins exercicis, la tècnica, o la pastilla, no?, fins i tot alguns et diuen, ostres, jo una pastilla, com a psicòloga, primer que no puc medicar i segon que no existeix una pastilla. Encara que em sembli que la pastilleta blava funciona, no funciona, però bueno, això també seria per una altra cosa. Llavors, en aquest cas, amb les parts com més mecàniques, sí que els homes venen a consulta. Ara, quan ens posem en temes de parella, normalment, en el
això és una estadística que estic calculant així a ull, eh? Però jo diria que en el 90% de les teràpies de parella, la que impulsa la teràpia de parella és ella. De parelles heterosexuals, uh-huh, evidentment, la que impulsa la teràpia de parella és ella. És molt estrany que vingui una parella i sigui perquè ell ha demanat treballar-ho. Uh-huh. Tot sovint, a més m'hi trobo, eh? Moltes pacients que tinc, és com, no, jo ja sóc conscient de que hauríem de fer teràpia de parella, però ell no vol, ell diu que ningú ens ha d'explicar com hem de viure la nostra sexualitat o com hem de tenir la relació. I és una pena, perquè al final, igual que estem molt mal educats a nivell sexual, estem molt mal educats a nivell de relacions de parella. Mm-hmm. Tenim... Que no passen només per la part sexual, sinó per moltes expressions de l'emotivitat que no tenen per què ser. Exacte. Aquesta. Només aquesta, vaja, només aquesta. Poden ser moltes tal més. Qual. Sí, poden sí. ser moltes més, m'imagino. Va cridar l'atenció en un dels seus posts a Instagram, que hi havia uns quants tips, allò que en diem ara, uns trucs per ser infeliç, pensant en les dones, sobretot. Si vols ser infeliç, dona, segueix això. Hi havia un que el vaig trobar molt encertat. No necessites ajuda a ningú, ets una superheroïna, tu sola pots fer-ho. Això del si vols pots a les dones, sobretot, no donar-se, i als homes també, però no donar-nos permís per dir jo aquí no hi arribo, jo això no ho sé, no sé com manejar-ho, ens ha fet molt de mal en les relacions de parella, també? Sí. Totalment, perquè, perdó, clar, jo quan vaig escriure això, no, pensava sobretot en aquesta pressió que se'ls posa, sobretot a les mares, no?, de família, de que han d'arribar tot. Sí. Han de ser mares perfectes, han de ser treballadores perfectes, han de ser amants perfectes, han de ser germanes perfectes, filles perfectes, amigues perfectes, i és com, uau! I si arriba no la pots. Maternitat, li donant un milió de consells de com ser una mare perfecta. Més evidentment, evidentment, perquè tothom en sap més que tu, de maternitat, sempre, de la teva maternitat. Clar, llavors és... Ostres, si tu et poses això al camp, no?, i has de ser perfecte en tot, et generes una autoexigència que, evidentment, és que no pots complir, perquè no pots ser perfecte en tot. Llavors, has de triar, jo sempre dic, has de triar les teves batalles, i hi haurà dies que seràs una mare perfecta i una treballadora nefasta, perquè no arribaràs, i hi haurà dies que seràs una gran treballadora i, mira, seràs pitjor mare, i hi haurà dies que seràs una amant meravellosa, i hi haurà dies que no te'n recordaràs ni de que tens parella perquè la vida se t'ha posat per sobre. I no passa res, és una qüestió d'equilibris. Però, clar, tenim tanta pressió, i a més des d'aquesta psicologia positiva, no malentesa, i aquestes tasses de Mr. Wonderful que sí. ens plaguen la ciutat, no? Que ens diuen, oh, és que si vols pots, si somrius tot anirà bé... I, no, mira, és que voler no és poder, voler és enfocar-t'hi, com a molt, i després que puguis no aconseguir-ho és una altra història. Llavors, jo sempre acompanyo molt a les meves pacients, però també al meu equip, va? Jo tinc un equip de psicòlogues i fem moltes reunions juntes i tal, i les acompanyo molt en això, en el, ei, no passa res, no arribes, cap problema. O sigui, baixem expectatives amb nosaltres mateixes, no passa res. I anem una miqueta a mínims, i quan tinguem el mínim, pugem una mica més. I que pots fer una mica més? Fantàstic. Que no, escolta'm, no passa res. Però tenim molt al cap aquesta idea, no?, de la superheroïna. I a més això, no? O sigui, clar, és molt... És fantàstic de cara... O sigui, a nivell social, no? A nivell... sí, a nivell social va molt bé que siguem així. Perquè vol dir que estem tot el dia competint contra nosaltres mateixes. I competint contra l'altre, perquè m'estic fixant en si l'altre pot... És que mira, fixa't, l'altre... I això, abans parlaves de la pandèmia, i a mi em feia molt riure la pandèmia, no? Totes les supermamis aquestes, de he fet 4 tallers de manualitats amb els meus fills, no sé què, jo pensava, mare Déu, no sé retallar amb tisores, jo, saps? I no tinc temps per posar-me amb el meu fill, o ganes, perquè sí, a vegades sí, és que no tinc totalment. Ganes. I clar, al final acabem, no?, com molt comparant-nos. Però és veritat que això de la psicologia positiva ens afecta molt tant a homes com a dones, eh? Perquè nosaltres tenim aquesta càrrega a sobre, no?, de ser sempre perfectes i la millor, va, dintre del nostre camp. Doncs segurament això ens porta a una conclusió, que és que mirar tot des del respecte i des de la comunicació mútua es poden solucionar moltes qüestions sense que arribin a ser, com deia la Sílvia, un problema. Totalment. Sinó un fet que
que l'hem de, d'abordar. Sílvia, moltes gràcies. Tenim molta estona parlant amb la psicòloga i sexòloga Sílvia Català, que avui ens ha acompanyat aquí a la Bona Lletra. Moltes gràcies per haver compartit tots aquests coneixements i per parlar d'aquestes qüestions que cal parlar-ne. Moltes gràcies per l'oportunitat. Nosaltres ara continuem i parlarem de literatura.